cinquena assemblea de l'Associació Catalana de Municipis, amb un context d'adversitat econòmica, amb un context d'adversitat política, amb un context d'adversitat amb totes aquelles qüestions que afecten el dia a dia de la nostra conciutadania sortint de la pròpia crisi sanitària. Els nostres reptes, els reptes del municipalisme català, és assistir, és acompanyar, és servir, és formar i és complementar amb totes aquelles qüestions que els electes del nostre país, alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, necessiten per poder complir amb la seva conciutadania. Des de la bona política, des d'aquella política que té com a objectiu, com a vocació i com a servei poder donar cobertura a les inquietuds i a les demandes ciutadanes. Només així, des d'aquesta posició de servei públic i de responsabilitat, des de la bona política, podem caminar de forma que l'horitzó acabi marcant el futur dels nostres pobles i ciutats. No des d'un paternalisme, no des d'una inèrcia, sinó des del servei, del veritable servei públic que ens porta a servir a la nostra conciutadania.